Una sensació d'alegria completa. Portàvem molts anys sense guanyar la UE i amb aquesta final ho hem aconseguit. D'aixecar la copa com a capità, un orgull perquè és com representes tot l'equip i per a mi és un orgull. Vaig estar 7 mesos retirat del futbol, quan vaig anar amb la selecció i ara he tornat i estic molt content, molt orgullós d'aquest trofeu. Espero jugar molts anys aquí i si pot ser, retirar-me aquí.